L'1 d'abril tindrà lloc al Teatre Principal la Festa de l'Esport Terrassenc amb una gala que canvia de format, reduint a 8 el nombre de categories premiades, introduint 6 mencions especials i ampliant el jurat. El certamen, organitzat per l'Ajuntament i Diari de Terrassa, es modernitza, però mantenint el reconeixement als millors esportistes, entrenadors, equips i esdeveniment del 2021, entre d'altres apartats. 5 són els candidats a millor esportista: el futbolista del Leipzig, Dani Olmo, plata als Jocs Olímpics de Tòquio i semifinalista a la darrera Eurocopa; la waterpolista Paula Leitón, també subcampiona olímpica i clau en la classificació del Club Natació Terrassa per l'Eurolliga per primer cop en la història; el patinador Llorenç Álvarez opta al màxim guardó com a campió del món i d'Europa en la modalitat de solo dance; la vertiginosa progressió de l'atleta Carla Domínguez, guanyadora l'any passat del Premi a millor esportista promesa, també li ha valgut la candidatura; i finalment la pilot Berta Bellán, entre les millors del Mundial. Dos tècnics de waterpolo, Xavi Pérez i Jordi Valls, així com Cero Gasol, opten el guardó a millor entrenador. Al Terrassa, l'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa i l'Atlètic lluitaran pel millor equip. La Final Four d'hoquei herba, la final de la Lliga Iberdrola de Gimnàstica Artística Femenina i la cursa de les dones són els finalistes al millor esdeveniment. La waterpolista Paula Camus, el tirador Àlex Ferriols i el futbolista Mica Mármol lluitaran per l'estatueta com a esportista promesa, mentre que en adaptat ho faran la nedadora Sarai Gascón, l'aixecadora Montse Alcoba i el jugador de bàsquet en cadira de rodes Jordi Ruiz. La palista Maria Serres, l'aixecadora Damaris Sosa i l'atleta Jordi Salvador opten a l'esportista màster, mentre que les escoles Sant Llorenç, Pau Vila i Montserrat són les candidates al Premi a l'Esport Escolar.